Us presento el Javi Oliver, d'acord? És un ornitòleg expert que, a més, és anellador, com vam veure aquesta tècnica que vam veure en aquest últim seminari d'ocells, i, a més, ha participat en diferents campanyes sobre el seguiment de rapinyaires i de les seves migracions. I ens parlarà de com identificar els rapinyaires, aquest grup d'ocells, sobretot en vol. Sense més, us deixo amb ell, que ens explicarà moltes coses. Vale, bona tarda. Compartiré la meva pantalla. A veure si ho sé fer. Vale. En un principi hauríeu de veure la meva pantalla. És possible? Sí, es veu bé. Vale, fantàstic. Doncs primer de tot això em presento una mica i em dedico a estudiar una mica els ocells i entre anellaments també faig el seguiment de migració que es fa al turó de Magarola, per exemple, aquí a Barcelona. Quan en Ricard em va dir que fes aquesta xerrada d'identificació de rapinyaires, en vol, vaig dir, ostres, com comenci a passar fotos d'ocells en vol una rere l'altra, començaran a explotar caps i veurem com van caient gent. Llavors, primer us volia presentar una mica, a trets molt generals, què és això dels rapinyaires. Vale? Primer de tot, per exemple, què mengen? Que tothom ho té clar, que mengen carn, per això es diuen rapinyaires. L'alimentació dels rapinyaires és molt general, mengen de tot el que ens puguem imaginar. Per exemple, el falcó pelegrí, que és una espècie molt cosmopolita, o sigui, viu a tots els continents, a moltíssimes ciutats del món, és capaç de caçar entre 1.500 i 2.000 espècies diferents d'ocells que nosaltres sapiguem. O sigui que la seva dieta és molt variada. En altres ocells, la dieta serà molt més específica i canviarà per tots els grups animals. Fins i tot, aquest d'aquí, que no sé si algú el coneix, és l'aligot vesper, que és una àliga que es dedica i menja vespes i abelles. És super especialista i només s'alimenta d'això. També tenim rapinyaires necròfags, que s'alimenten de carn morta. En quant a alimentació, també hi ha comportaments dels rapinyaires que són força divertits, com que a vegades alguns cacen en equip, caça cooperativa. Nosaltres aquí, amb els rapinyaires que tenim, ho poden arribar a fer per parelles, o sigui, la parella caça junta, però altres llocs com Amèrica tenen alguns rapinyaires que cacen en grup. I és un comportament molt divertit i crec que força desconegut per la gent. I, espera, comprovaré que... Se'm sent bé, no? Sí, s'escolta bé, sense problema. He sentit una cosa rara? Vale. Aquí tenim que cacen animals, ja veurem què cacen, tots els animals en general, tenim necròfags, hi ha alguns que mengen també vespes, i un altre comportament que us volia comentar és una mica del cicle reproductor. Els rapinyaires normalment són força territorials, defensen un territori, tot i que tenim alguna espècie social, com per exemple els xoriguer petit especialment, que poden viure forces parelles juntes, o el voltor, que amb una cinglera de roques pot haver-hi moltes parelles. Però la gran majoria són molt territorials, fan vida de parella, en alguna espècie fins i tot s'incorporen als trios, que poden ser joves de l'any anterior, que ajuden a criar les cries l'any següent, i tot just abans d'època de la cria, que la majoria de rapinyaires ens mouríem, començaríem al març a marcar el territori, comencen a marcar el territori i fan vols nupcials. No sé si algú ha vist algun documental de Félix Rodríguez de la Fuente, que s'agafen de les urpes i cauen fent voltes. Doncs això és molt típic de quan marquen el territori i estan començant l'època d'aparellament. El número 2 que fiquen els rapinyaires és molt variable. Segurament el que més ous fica és el que tenim a la fotografia, que és un xoriguer comú, supercomú a tot arreu. Dins de Barcelona hi nien moltes parelles, que pot ficar fins a 7 ous, seria el màxim. Per contra, tindríem el voltor comú, que és el de la fotografia, on a la fotografia veiem un adult i un jove,
que normalment fica un ou. Així que tenim una estratègia, per una banda, d'un ocell, un falcó petit, que fica 7 ous, i per l'altra tenim un altre que només fica un ou l'any. També l'esperança de vida és molt més alta en el voltor que amb el xoriguer. I un altre comportament que volia nombrar així de passada és el caïnisme, que no sé si algú de vosaltres suposo que ja l'haurà sentit a parlar. En els ocells petits fan tot el que poden perquè tots els ous neixin alhora. Però en els rapinyaires això no passa. Si fiquen, en el cas del xoriguer, un màxim de 7 ous, fiquen un ou cada 2 dies, por ahí. I comencen a covar de seguida. De tal manera que podem tenir un pollet molt petit i un pollet molt gran. Això, en èpoques en què l'abundància de menjar és escassa, o sigui, no hi ha gaire menjar, el pollet gran pot acabar matant, fent fora del niu, el pollet petit perquè tot el menjar que arribi li arribi per ell. Això és una estratègia per maximitzar l'èxit. Al final, els adults fiquen tots els ous que poden, assumint que si aquella temporada no hi ha prou aliment, no tiraran tots endavant. Això se'n diu també naixement asincrònic, perquè en els pollets, en les espècies d'ocells petits, tots els ous eclosionen, neixen de forma sincrònica o gairebé sincrònica. I un altre aspecte que poca gent coneix dels rapinyaires és que molts d'ells són migratoris, que poden arribar a fer distàncies molt llargues. Aquí us he ficat el mapa de les distàncies o les rutes que fan els rapinyaires a nivell del món, que es classifiquen més o menys en aquestes 5 línies que hi ha tirades aquí. I fixeu-vos el volum d'ocells que es mouen cada any. O sigui, entre Amèrica del Nord i Amèrica del Sud no cal que facin tota la línia sencera. Si fan un trosset de línia, ja n'hi ha prou. A Amèrica del Nord, Amèrica del Sud es mouen 6 milions de rapinyaires cada any. Per l'estret de Gibraltar compten al voltant de 300.000 individus cada any, entre 250.000 i 400.000. Per Israel, que seria la tercera línia, aquesta d'aquí, passen 1,5 milions d'aus rapinyaires cada any, d'anada i de tornada. I si ens anem a Àsia, aquesta ruta és menys massiva, tot i que 1 milió pel centre i 225.000 per la vora. Fixeu-vos una cosa, totes les línies segueixen la Terra. En altres grups d'ocells, la migració es pot donar oceà a través o mar a través. En el cas dels rapinyaires, això no és així perquè, com molts sabreu, són aus planadores o que basen el seu vol en gran part en el planeig. Perquè ho entengueu, jo sempre ho explico, que aquests ocells, quan han de fer grans distàncies, el que van aprofitant és ascensors. El sol escalfa la terra, amb la terra calenta comença a escalfar l'aire i aquest aire comença a pujar. Els rapinyaires detecten aquesta columna d'aire ascendent, s'hi fiquen a sobre, com tenen unes ales molt amples, una càrrega de l'aire molt ampla, estan quiets, aquest aire els empeny cap amunt, podent ascendir a entre 1 i 5 metres segons, que si ho penseu és una bajanada. O sigui, anar a 5 metres segons cap amunt sense fer zero esforç és una passada. De tal manera que pugen a la columna d'aire, poden arribar a pujar molt, o sigui, 1 quilòmetre, quilòmetre i mig, 2 quilòmetres, i quan estan a dalt, aquest aire comença a refredar-se, deixa de tenir força per pujar-los amunt, i el que fan és deixar-se caure fins a la següent columna d'aire. Quan es deixen caure, poden aletejar una mica o simplement estar quiets i deixar-se caure a poc, fins a la següent columna d'aire. On es generen aquestes columnes? Us he ficat aquest esquema, perdoneu, no és gaire bonic, però és l'únic que he trobat així que s'entengués, que pot ser perquè la terra s'escalfa, que serien les fletxes taronges, i pugen per aquí, o també perquè els vents topen contra una muntanya. Seria les dues tipologies de columnes d'aire que es generen per escalfor, ja sigui de la terra, del sol
amb la terra o per aire que xoca contra les muntanyes. Perquè us feu una idea, en funció del desplaçament que han de fer aquests ocells i com estan col·locades aquestes columnes d'aire, s'ha estudiat i als Estats Units hi ha una part que un rapinyaire d'aquests pot fer 300 quilòmetres només amb una bategada d'ales. Té sort perquè és una serra que va de nord a sud, que coincideix amb el seu trajecte, i ell pot resseguir aquesta columna contínua d'aire que va en la direcció que ell necessita. Però són 300 quilòmetres, una bategada d'ales. O sigui, realment, l'esforç que fan és mínim per la quantitat de quilòmetres que es poden desplaçar. Aquests números que ens semblen una bajanada, 1 milió d'ocells, no? A escala molt reduïda ens està passant aquí a la vora. Aquí, a Barcelona, per sobre de Barcelona, cada any passen números molt més modestos, de l'ordre de 2.000 aus planadores, rapinyaires, en la seva migració postnupcial, o sigui, a la tardor. Els ocells es reprodueixen a Europa en general en la seva distribució més nord a la primavera i estiu, quan acaba aquesta època de cria i els pollets ja són dependents. Els ocells que siguin migratoris se'n van cap al sud. Això és la migració postnupcial. Arriben a un terreny d'hivernada, un lloc d'hivernada, i a la primavera següent tornaran a desplaçar-se cap al nord en la que seria la migració prenupcial. Al final és molt fàcil. Postnupcial, després de les núpcies, després de criar, prenupcial, abans de criar. Si algú de vosaltres està interessat, que sapigueu que tots els anys al Turó de Magarola, que és Collserola, estem allà comptant cada dia entre l'1 de setembre i el 31 d'octubre les aus rapinyaires que passen cap al sud i que és un programa obert al públic, així que si l'any vinent algú de vosaltres està interessat en els rapinyaires, tot i que us he d'avançar que no és un lloc on els rapinyaires passen molt a prop, sí que passen forces. Així que és un bon lloc per introduir-se en aquest món. Llavors, entrem una miqueta en com identifiquem rapinyaires. Clar, de fet, quan intento explicar com identificar un rapinyaire, la gent s'imagina aquesta fotografia, no? Un rapinyaire super a prop, que podem veure colors. Fixeu-vos que aquest rapinyaire està il·luminat per sota, molt ben contrastat. O sigui, podem veure gairebé el número del seu DNI. Ara, la realitat, quan veiem un rapinyaire, és aquesta. Un ocell a Pequín que, com té el sol per sobre, normalment és tot negre, no identifiquem colors, i és molt petit. Llavors, per identificar rapinyaires, el primer de tot, moltes vegades necessitarem material òptic, uns prismàtics, i a ser possible un telescopi, per poder-los veure bé. Moltes vegades, si no, es queda com un punt negre que no som capaços d'identificar. Després, quin és el següent? Que clar, d'aquesta imatge a aquesta pot passar 2 minuts. Per què? Perquè si t'ha baixat aquest rapinyaire a agafar la corrent d'aire aquesta, la tèrmica, el corrent ascendent aquest, i hem dit que podien arribar a pujar amb un màxim de 5 metres segon, això vol dir que de seguida se't va molt amunt. Llavors, aquests colors que veiem tan bé aquí comencen ja a perdre's i veure una cosa més similar a això. Aquí us he ficat un extrem. Segurament una cosa més viable d'això seria això. Aquí tenim 2 ocells, 2 aus rapinyaires presents a Catalunya, i fixeu-vos que el que més ens ajudarà serà la silueta. Òbviament, si ens saluda, està molt a prop i tenim bona llum, podrem veure colors. Però el que ens haurem de fixar molt bé és amb la silueta. Després, amb el temps, coses que també ajuden és la manera de moure's. Són ocells planadors, que van amb les ales més o menys planes, però sempre és més o menys. Hi ha alguns, com el voltor, que van força plans, si els veiem d'enfront, van molt, molt plans. Altres ocells, com per exemple l'arpella, que la veurem després, quan planeja, tira les ales amunt en forma de V baixa.
perquè ho veieu, aquí tenim un voltor comú, suposo que es veu el meu ratolí, i aquí a sota tenim una liga daurada. Ara els veurem, sí? Però que la silueta serà superimportant. Els colors passen a ser secundaris, sí? Perquè ens fem una idea, aquí surten alguns dels rapinyaires que tenim a Catalunya. Em centraré molt en rapinyaires comuns a Catalunya, ¿vale? No volia que ningú morís pel camí si em dedicava a explicar tots els ocells de la península Ibèrica o d'Europa, i sempre parlaré de l'adult, perquè al final entre joves i adults poden haver-hi sobretot canvis de colors, de formes no, perquè els ocells una vegada volen ja no creixen, les seves plomes poden créixer alguns, en aquest cas segurament centímetres, si no mil·límetres, en ocells petits, però els seus ossos no creixen. Llavors la forma general de l'ocell al llarg de la seva vida no canvia. La coloració en algunes espècies sí. Quin tipus d'ocell tenim aquí? Aquí ens faltarien els voltors. En aquesta fotografia no estan els voltors, ¿vale? En quines coses ens hem de fixar? Quan nosaltres veiem una au rapinyaire i volem intentar identificar-la, com són caràcters que ens aniran desapareixent molt d'hora, molt ràpid, perquè l'ocell s'anirà allunyant o guanyant alçada, ens hem de fixar, sobretot. Forma de les ales. Tindríem ales més o menys rectangulars, sí, per una banda, o ales molt punxegudes per l'altra. Ales molt punxegudes ens aniríem als falcons. Ales més o menys rectangulars ens aniríem a les àligues. Sí? I per altra banda, si tiro, aquí no estan, però fico aquí, epa. El voltor seria un rectangle perfecte amb un cap que gairebé no sobresurt i una cua molt curteta, que no surt al següent. Llavors, ja tenim aquests dos grups. Ales punxegudes per una banda i ales més o menys rodones per l'altra. Dintre d'aquests dos grups, com ens separem? Ara, una altra cosa que serà molt important serà la cua. Fixeu-vos que ens apareixen aquí al mig uns que tenen la cua forcada. Sí? És un altre caràcter que heu d'anar a mirar de seguida. Com té la cua? Si és rodona, si és quadrada. Fixeu-vos que tindrem algunes cues molt llargues, algunes cues més curtes, i sobretot unes deforcades. I després ja podem fer comparacions generals. Quan llarga és la cua en funció del cos. Si la cua és més llarga que el cos, el cap i les ales, o és més curta. Anirem fent comparacions a partir, però sobretot forma de les ales i forma de la cua. Ara passo una mica a ensenyar-vos, a explicar-vos grups d'ocells en general. Mireu, comencem pels voltors. A Catalunya tenim les 4 espècies de voltors o d'aus necròfagues europees, que és el voltor comú, el voltor negre, l'aufrany i el trencalòs. Aquí tenim els dos voltors, estem parlant d'animals molt grossos, el voltor negre gairebé 3 metres d'envergadura, o sigui, entre 2 i mig el voltor comú. D'envergadura sempre és de punta a punta l'ala. El voltor comú té entre 2 metres, uns 2 metres i mig, i el voltor negre arriba a 2,800 o alguna cosa així. O sigui, són animals molt i molt grossos. Fixeu-vos, ales, si els haguéssim de dibuixar, un rectangle perfecte. Gairebé quadrades. Marquen molt els dits. Fixeu-vos que a això li podem dir dits de les ales. Marquen molt aquestes plomes. I tenen una minicua. Realment la cua és molt curta. I, tot i que el coll és molt llarg, quan volen el porten arronsat, encongit. Fixeu-vos que un es diu voltor comú i l'altre negre. Evidentment, el voltor negre és més fosc. Però, clar, si les mateixes fotos que us ensenyo us les ensenyés amb el sol tot just per darrere l'esquena, els dos els veuríem molt foscos. Quines coses ens podríem fixar per separar aquests dos ocells? Fixeu-vos la cua. Aquest té una cua recta, molt curta i molt recta. I aquest ja comença a fer com una mena de cunya, no és recta, no la tallem. I si el veiem bé, sí que és veritat que la coloració és diferent, sí? Aquest té les ales fins i tot més amples i la cara és diferent. Aquest té la cara
fosca i aquest d'aquí, el voltor comú, té la cara clareta. Sí, però, sobretot, una cosa que va molt bé aquí és la cua. Fixeu-vos que aquí ja no és tan recta. Fixeu-vos que he tornat a les fotos fantàstiques. He intentat no ficar més endavant amb espècies que es poden confondre la millor foto del món mundial, perquè al camp no existeixen aquestes fotos. O sigui, aquestes fotos de fotògraf, jo soc molt dolent fent fotos, no sé com carai són capaços de fer-les. Primer perquè l'ocell estigui tan a prop i després perquè els hi quedin tan nítides. Però jo poques vegades he vist un ocell com estem aquí les fotos. D'acord? Passem als altres dos aus necròfagues o que mengen animals morts, que serien l'aufrany i el trencalòs. Aquests, molt fàcil de separar. Mireu la cua. Cua en forma de cunya o de rombo. Els extrems de la cua és més curt que la punta. Llavors això ja ens va directament a aquests ocells. Aquesta cua en forma de rombo, o aufrany o trencalòs. Els colors hem dit que no ens valien molt perquè en funció de la llum canvien, però el contrast entre claret i fosc sí que ens val. Fixeu-vos que l'aufrany té tota l'ala i el pit de color blanc i només té les plomes de vol de color negre. En canvi, el trencalòs té el pit claret, el cap claret, però les ales són senceres de color negre o color fosc. Aquests colors rogencs que veieu, al camp és molt difícil de veure'ls, o si els tens a prop els pots veure, però és difícil, i no són de la ploma pròpiament, sinó són de banys que es fan amb terra que tenen materials fèrrics. I per això agafen aquest pigment, aquesta coloració ataronjada, rogenca, però la ploma en si és clara, és gairebé blanca. Aquí us les he ficat aquí hi hauria una diferència molt gran de mida. L'aufrany és gairebé la meitat d'un trencalòs. El trencalòs estaria gairebé a la mida d'un voltor, l'aufrany estaria gairebé a la meitat, una miqueta més de la meitat. Què passa? Que la mida funciona molt bé quan tens dos elements a comparar. Quan veus un únic ocell i volant molt lluny, que no saps a quina alçada està, la mida moltes vegades costa moltíssim. Llavors, aquí ara ja hem passat els 4 voltors de Catalunya. Els 4 necròfags, aus que mengen animals morts de Catalunya. Voltor comú, voltor negre, cues curtes i més o menys rectes. Aufrany i trencalòs, cues en forma de rombo. Perquè ho sapigueu, el voltor negre, tot i que tenim poblacions a França i a la península Ibèrica, va haver un projecte de reintroducció a la Serra de Boumort. I arran d'allò ja tenim els 4 ocells necròfags criant a Catalunya. El trencalòs, com a curiositat, el seu nom ja ho indica, el que fa és agafar els ossos, alçar-se i amb una tartera els deixa caure per trencar-los. Perquè les aus necròfagues, o que mengen animals morts, aquest és l'últim en arribar, perquè s'alimenta bàsicament d'ossos, de la part cartilaginosa de l'os, i s'empassa directament l'os. Realment aquests bitxos tenen uns sucs gàstrics super potents i arriben a desfer l'os, que és del que s'alimenten. Es poden engullir mitja pota d'un cérvol tal qual, com ve, l'os sencer. I ara passem a un altre grup. Ara hem passat dels més grossos als més petits, els falcons. Aquí us he ficat només els 3 falcons més comuns de Catalunya. En tindríem més. Avui no volia matar ningú. I a més, en 3 quarts d'hora o així, que estaré xerrant, si us fico molts, potser em comenceu a matar. El més comú de tots, del grup dels falcons, és el falcó peregrí. Animal més ràpid del món. S'han mesurat falcons peregrins volant o deixant-se caure en picat a més de 360 km per hora. Fixeu-vos, molt fàcil de diferenciar. Ales molt punxegudes, o sigui que si les haguéssim de dibuixar, dibuixaríem un triangle.
Ja no dubtem de si rectangle o arrodonides. Aquí acaben en punxa. I el falcó peregrí és un ocell molt compacte, amb cua per ser un falcó prou curta, un caparrot ben gros i un pit bastant potent, però és un ocell bastant compacte, bastant apretat entre el cap i la cua. En canvi, per exemple, al seu costat us he ficat un falcó mostatxut. Es diu mostatxut perquè, no sé si ho veieu bé, té un mostatge, té aquest bigoti de color negre, que el peregrí aquest que està en una foto mirant una mica rara i llavors no se li veu, però no la té tan marcada. Té el ventre rogenc, però fixeu-vos, és un ocell molt més gràcil, molt més estirat, amb ales molt més primetes, molt més llargues i amb cua més llarga. El falcó mostatxut a Catalunya només ve a criar i el podem veure en migració, però passa l'hivern al centre d'Àfrica, més enllà del Sàhara. Per Collserola passen forces en migració postnupcial. On l'hauríem d'anar a buscar com a reproductor? Plana de Lleida és un molt bon lloc, Prepirineu també, al Solsonès hi cria. A la Plana de Lleida hi cria entre els camps de conreu, als arbres, a la plana, al Prepirineu, cria en arbres sempre que hi hagi una mica de mosaic. Una mica de zona de conreu i també bosquines. Falcó peregrí s'alimenta exclusivament d'ocells, que caça al vol. Caçar al vol no vol dir que directament els agafi el vol, sinó que moltes vegades a 300 km per hora el que fa és donar-los un cop, estabornir-los o matar-los i recollir-los del terra. Supercomú, si sou de Barcelona, molt fàcil de veure dins de la ciutat de Barcelona. Es va fer un projecte de reintroducció aquí a la ciutat de Barcelona. De forma natural ja hi criava, però es van deixar anar falcons peregrins amb una tècnica que es diu hacking, que és es col·loquen caixes niu en llocs que creus que són òptims perquè hi criïn, i dins d'aquella caixa niu s'alliberen pollets o rescatats o nascuts en captivitat, de tal forma que aquests ocells són força filopàtrics. Què vol dir això? Que quan són adults i volen reproduir-se, tornen a la zona on van néixer, en aquest cas a la caixa niu que les persones els hem deixat anar, o busquen una cosa molt similar. De tal manera que a Barcelona van passar d'unes poques parelles a tenir a l'actualitat, crec que, quan dic Barcelona és àrea metropolitana, dins de l'àrea metropolitana estàvem, em sembla que vora les 10 parelles, més o menys. Sagrada Família, Montjuïc, Port de Barcelona, Hespèria d'Hospitalet, a la Meridiana hi ha una altra parella, a Sant Adrià de Besòs, a les Tres Xemeneies hi ha una altra. O sigui que és un ocell molt comú dins de l'àrea metropolitana. Algú de vosaltres segurament haurà llegit que es van deixar anar per controlar la població de coloms de Barcelona. És una manera de fer periodisme, però tot i que mengen coloms, no és el seu objectiu. Òbviament, contra més biodiversitat tinguem, millor, i es va afavorir la seva presència per tenir més biodiversitat, però no mengen exclusivament coloms, de fet mengen qualsevol ocell, i tot i que puntualment en capturin, necessitaríem un exèrcit de falcons peregrins que només mengessin coloms per poder controlar les poblacions de coloms de Barcelona. Així que, òbviament, mal no fan, no fan que hi hagi més coloms, però tampoc menys. En canvi, el falcó mostatxut, tot i que també captura ocells, potser més petits que els del falcó peregrí, un falcó mostatxut amb un colom no s'hi ficaria, també incorpora molts invertebrats en vol, ortòpters, saltamartins o escarbats grossos. Els agafa al vol. I és un ocell que li agrada capturar-los i es menja directament la presa al vol. Què vol dir? Que el podem veure volant amb la presa a les potes i mentre va volant va menjant. Recordeu, falcó peregrí tot l'any, falcó mostatxut només en època reproductora o les migracions. Ara a l'hivern ens hauríem d'anar a l'Àfrica a buscar-lo. Falcó peregrí, les nostres poblacions són residents, més o menys es queden tot l'any per aquí. El que passa que ara en aquesta època ens arriben individus del nord d'Europa,
allà fa bastant més fred que a casa nostra, i són individus que venen a passar l'hivern a casa nostra. Són individus més grossos, més grisos, però bueno, això avui potser no toca. Un altre. Fixeu-vos, aquí canviem una mica de forma d'ales. Aquí ja no tenim aquestes ales, tiro enrere perquè ho compareu, punxegudes, en forma de triangle, sinó que, tot i que ja acaben una mica en punta, podríem dir que són més arrodonides. Aquí tindríem segurament, dels que es presentaré avui, la parella més difícil de diferenciar al camp, segurament. L'esparver i l'astor. En mida, si el fiquéssim un al costat de l'altre, és un al doble de l'altre. Però al camp, com no els podem comparar, i a més, les femelles són molt... En les aus rapinyaires, les femelles són molt més grosses que els mascles. De tal manera que una femella d'esparver, que seria l'espècie petita, és semblant, més petita però semblant, a un mascle d'astor. En canvi, entre un astor femella i un mascle d'esparver és com uno i el primo zumosol, més del doble de mida. Per diferenciar-lo, aquí sí que hem de tenir una bona observació. Si ho tenim lluny, ens costarà. Fixeu-vos, l'astor és molt més panxut. Una cosa que crida molt l'atenció és que veus un ocell panxut. L'esparver és molt més gràcil, és finet. Segurament aquest que us he ficat a la foto ha menjat, té el pap ple. Però l'astor és un ocell panxut. I, a part de ser panxut, perquè la forma de l'ala és molt semblant entre els dos, i la cua molt semblant, i a part de ser panxut, sota la cua, les infracobertores caudals, que se'n diuen, que són aquestes plomes que estic assenyalant ara, en els dos espècies són claretes, però amb l'astor potser són més blanques, més voluminoses, quan vola les eriça una mica i fa aquesta impressió que tingui tota la base de la cua blanca i moltes vegades quan gira fins i tot sobresurt pels costats si el mirem des de sobre. Si tenim una bona observació molt a prop, cosa difícil, l'astor té una cella molt marcada, que l'esparver no la té. Però això l'hauríem de veure molt bé. Normalment, en vol i al camp, aquesta observació mai és tan bona com en aquestes fotos. He intentat ficar fotos més o menys d'ocells volant de formes similars perquè es puguem comparar. La forma de la silueta d'aquests ocells seria igual. L'astor més gran, l'esparver més petit, però seria molt semblant. Ens hauríem d'anar a aquest ocell molt panxut i amb aquestes taques blanques aquí sota que quan vola fins i tot sobresurten pels costats, per la part de dalt, quan gira. I ara us comparo amb un altre molt comú, que seria del grup dels falcons, però per mida i forma s'assembla a l'esparver. Fixeu-vos, el xoriguer comú, també, si em pregunteu quina és l'au rapinyaire més comú de Catalunya, sens dubte és el xoriguer comú. Inclús dins de les ciutats. A l'àrea metropolitana en crien moltíssimes parelles, a forats d'edificis, a jardineres, on sigui. Fixeu-vos, mida molt semblant. Vol, podríem dir que també més semblant, però, recordem, falcons, ales acabada en punta. I a l'esparver, fixeu-vos que és una ala més arrodonida. Òbviament acabarà amb una punta, però no és tan marcada com aquesta. I després, el xoriguer també té una cua normalment més llarga, es veu més llarga. Aquí la té oberta i aquest tancat, llavors això ens dificulta comparar-ho, però la cua també és més llarga. Una cosa que no m'he recordat de comentar abans, que volia comentar, és si volguéssiu buscar aus rapinyaires, on les buscaríem, i és una mica tot arreu, fins i tot dins de les ciutats. Dins de la ciutat, ara mateix, Barcelona i àrea metropolitana, podem tenir 4 espècies, fins i tot si sumem la ronda ocells que podem veure des de les rondes, sumaríem una altra. O sigui que podríem tenir falcó peregrí i xoriguer tot l'any, criant a dins, esparver, sobretot a l'hivern, que tenim ocells en àrees més o menys urbanes, i els astors de Collserola per la ronda de dalt els veuríem segur, i ens entraria també l'aligot, que el veurem després. Altres llocs de Catalunya, contra més ecosistemes diferents
hi hagi, contra més un mosaic, camps de conreu, boscos, més diversitat de rapinyaires podem trobar. Òbviament hi ha rapinyaires, que ja en parlarem, que només viuen a penya-segats. Llavors hauríem de buscar penya-segats, com és el cas dels voltors que ens els hem passat, que fan el niu a penya-segats. Aquí el comparo amb un altre falcó, el xorigue comú. Aquí el comparava amb l'esparver, perquè es pot confondre, i amb l'altre que es podria potser confondre, tot i que aquest ja és més diferent, és amb el falcó peregrí. Fixeu-vos que aquest té unes ales molt més punxegudes, és un ocell molt més compacte, amb un caparrot i un pit ample. Aquest és més estiradet. La forma de volar també és diferent. Aquest planeja, puja, i una vegada està dalt va fent vols batuts i es deixa caure. El xoriguer el que fa és fer l'aleta, en castellà cernir-se, que és una passada perquè és un ocell que es pot mantenir quiet en un punt sense vent en contra, o sigui, gràcies al moviment de les seves ales, i mentre es va movent les ales, si ho dibuixéssim seria com un buit, va fent així, té el cap estàtic i això ho utilitza per localitzar les seves preses. Aquest és l'ocell que millor ho fa. A Catalunya només tenim 3 espècies d'ocells que siguin capaços d'estar quiets al cel sense vent en contra, que seria el xorigue comú, que ho fa molt bé, l'àliga marcenca i l'aligot a vegades fa coses similars. Però la resta són incapaços de quedar-se quiets al cel. Sempre s'han de desplaçar cap endavant. Ara passem a un grup d'àligues de mida mitjana. Si fiquem els falcons per una banda i els voltors a l'altra, aquests estarien al mig. L'àliga calçada. I fixeu-vos que aquí tenim 2 iguals, però amb els colors molt diferents. Perquè si no era prou difícil identificar rapinyaires en vol, perquè estan lluny, perquè les condicions de llum són molt dolentes normalment, és que també hi ha molta variació entre individus. Fins i tot hi ha espècies, com en aquest cas l'àliga calçada, que hi ha morfos diferents. O sigui, què vol dir un morfo? Que una mateixa espècie pot ser fosca, com tenim a la dreta de la pantalla, o clara, com tenim a l'esquerra. Segurament el morfo, la tipologia més comuna és la de l'esquerra, la clareta, però que sapigueu que també podeu trobar així. Llavors, com sempre, hem de retornar una mica també a la silueta. I una cosa que en aquestes fotos no es veuen, però potser estaria bé que ho hagués ficat, és que aquesta espècie, si la veiem venint de front, té unes taquetes blanques aquí darrere que ajuden a identificar-la. Ara, en vol, tal com les tenim aquí, que és com les veiem sempre, aquestes taquetes no es veuen. Fixeu-vos, el morfo clar, l'ocell claret, en aquest cas és tot l'ocell clar menys les plomes de vol. Ens recordaria una miqueta a l'aufrany, amb clars i foscos. Recordeu que l'aufrany, del grup dels voltors, tindria la cua en forma de rombo. I fixeu-vos que la forma de l'ala és una ala bastant rectangular, podríem dir, i que marca també aquests dits, que ens servirà també per identificar-lo. Aquestes, les plomes més externes de l'ala, que són les que es diuen primàries, marca aquests dits, que és un element que ens ajuda a diferenciar alguns ocells. En aquest cas, l'altre és més difícil d'identificar. El morfo fosc, com no és tan evident que aquesta marca entre clar i fosc, ens podríem confondre. Però fixeu-vos que és un ocell fosc en general tot ell, menys aquesta zona d'aquí, de la base de les primàries o les primàries més internes, que aquest individu clar també ho té més clar. La resta seria fosc. I si la veiem a prop, es veu molt bé que el bec és de color groc. Si el veieu ben en prismàtics, es veu que la cera, l'ocell, la base del bec, li diem cera, la cera és groga. És un ocell també força
podríem dir urbanita a vegades, sobretot a l'hivern, perquè li agraden molt caçar coloms. I fins i tot a pobles més o menys petits s'alimenta bàsicament de coloms. La gran part de la població passa l'hivern a Àfrica, però una part petita es queda a la península Ibèrica a passar l'hivern. A l'actualitat, per exemple, tenim alguna àliga calçada tombant pels volts del riu Besòs i alguna àliga calçada que sembla que pot passar l'hivern o almenys una part de l'hivern. Ens quedem més o menys a la mateixa mida. Dos ocells, un bastant més comú que l'altre, però de formes super iguals. L'aligot comú, a l'esquerra de la pantalla, i l'aligot vesper, a la dreta. De cada 99 ocells que veiem fora de l'agost, de cada 100, 99 seran aligots comuns. Si em dieu, no, és que jo miraré rapinyaires l'última quinzena d'agost només, llavors ja la cosa dubtaria. Per què? L'aligot comú és un ocell que a casa nostra és resident, està tot l'any, però rebem individus del centre i nord d'Europa, o sigui, el tenim durant tot l'any. A l'hivern és molt més abundant que a la primavera i estiu. L'aligot vesper, a casa nostra, a Catalunya, es reprodueixen molt poques parelles. Bueno, poques parelles. I tots els individus se'n van a passar l'hivern a l'Àfrica. Llavors, si el veiem a l'hivern, ja sabem que és aligot comú. Però anem a intentar aprendre a separar-los, a veure si som capaços. El primer caràcter que ens ajuda és el cap. Sempre diem que l'aligot vesper té un cap com un colom. S'assembla molt al cap d'un colom. Molt estirat, amb el bec molt punxegut. Fixeu-vos, l'aligot comú té un coll molt més ample, amb un cap més curt, i tot el cap és més gros, no és tan finet. Això és una adaptació de l'aligot vesper a allò que menja. Com menja vespes i abelles, i les larves que hi ha dins dels ruscos, té aquest bec tan finet. Per altra banda, aquí la coloració no ens val per res, perquè aquí us he ficat els individus potser més típics, però hi ha individus des de gairebé blancs del tot a gairebé negres del tot, en les dues espècies. Així que, si mireu, no, és que aquest és una miqueta més vermell que aquest, o més clar o més fosc, no en feu gaire cas. Ens hauríem d'anar als contrastos entre fosc i clar. Això sí que ens serveix. Les dues espècies acostumen a tenir aquesta part d'aquí, aquesta taca fosca, que en l'aligot acostuma a ser més petita i més rodona que aquí, que acostuma a ser més rectangular. Acostuma a tenir la base de les plomes de vol més claretes, i amb l'aligot vesper acostuma a marcar molt bé aquesta línia que veiem fosca, sobretot a la cua. Però el que ens va millor per diferenciar-lo és l'estructura del cap i una altra cosa que potser amb aquesta foto em direu, Javi, em dius una cosa que no serveix gaire, que és les ales. En l'aligot, fixeu-vos que tota l'ala, més o menys, és igual d'ample. Fixeu-vos, si fiquem aquí i aquí és igual d'ample. L'aligot vesper acostuma a fer aquest angle que es veu aquí, que fa que el que podríem dir que és la mà, abans que surtin els dits, sigui més estret que la resta de l'ala. En l'aligot, fixeu-vos que continua recte. És una altra cosa que va bastant bé. Després, aquesta migració, en l'època de migració, aquesta és l'espècie més difícil de separar i perquè us feu una idea, nosaltres quan contem rapinyaires fins i tot tenim una categoria de no identificades que normalment és ocells que ens generen dubte entre aquestes dues espècies perquè observacions llunyanes hi ha molts individus que és impossible de diferenciar. A vegades, ja no només per la silueta, sinó també ens guiem una mica per el comportament o la forma de vol. Els dos són ocells planadors que utilitzen els corrents d'aire calent, les tèrmiques, per ascendir. Però l'aligot, quan ascendeix, va totalment pla, amb les dues ales planes. I, en canvi, l'aligot vesper puja una mica les ales en forma de V baixa. De tal forma que també pel comportament, per la tipologia de vol, ens podem ajudar.
Aquesta, sens dubte, és la parella més difícil, el que passa que coincideix en la majoria de Catalunya i en nombres grossos poca època de l'any. Sí que és veritat que la tenim reproduint-se al Montnegre corredor, a Serralada Litoral una parella, i al Pirineu n'hi ha forces d'aligot vesper. Però jo us dic, per cada 40 parelles d'aligot comú en tindrem una d'aligot vesper reproduint-se. Són ocells, aquest és molt específic, menja vespes i abelles, però l'aligot comú és bastant més generalista. És el típic ocell que veiem a l'hivern aturat a sobre un poste al costat de les carreteres, per veure si surt algun ratolinet, algun invertebrat també el pot agafar, o algun ocellet, sí? O fins i tot algun conill. Aquest a l'hivern és superfàcil de veure i és el típic de sobre dels postes de les carreteres, del costat de les carreteres, els cables. Uns altres que estarien en la mateixa mida. Serien ocells mitjans. Aquí ens hem d'anar, fixeu-vos la cua. Molt fàcil de reconèixer, els milans, per la cua forcada. Tenim 2 milans a Catalunya. El milà reial, que el tenim durant tot l'any, en declivi i força fotut com a reproductor, i el milà negre, molt més abundant, i que el tenim només en època de cria. Aquest se'n va a l'Àfrica a passar l'hivern. Diferències. Fixeu-vos, el milà reial. Tot ell molt més rogenc, amb aquestes finestres a l'ala, aquestes taques molt més blanques, i la cua molt forcada. Fins i tot, quan la tanca, es veu que és forcada, o sigui que el centre de la cua és més curt que els extrems. En canvi, el milà negre, aquesta finestra, aquesta taca, es pot intuir, però la intueixes, no la veus tan clara com aquella. I mireu la cua, és forcada, però bastant menys. I tot ell té uns colors més foscos, més marrons, amb tons negres. No té aquest to tan pujat vermell. Milà negre, molt típic de boscos de ribera, cria boscos de ribera, a costat de rius, és capaç de pescar peixos, menjar peixos, i tant un com l'altre són també ocells molt oportunistes. Són ocells que aprofiten animals atropellats a les carreteres, que mengen, si poden caçar bé, si no, animals morts. O sigui, són molt, molt generalistes i oportunistes, tant el milà negre com el milà reial. I són ocells també, com són tan generalistes i tan oportunistes, que aprofiten els abocadors. Tenim concentracions molt grans d'aquests ocells, per exemple, els abocadors. Milà reial tot l'any, com l'aligot a l'hivern rebem ocells de més al nord, però el tenim tot l'any. El milà negre, el 99,99% dels milans negres se'n van a passar l'hivern a l'Àfrica. Algun es queda a la península ibèrica, però molt poquets. I ara passem a un altre. L'àliga dels aiguamolls, podríem dir, tot i que cria també els secans de Lleida, els cereals. Normalment a prop de basses. L'arpella vulgar. Un ocell amb ales molt llargues, m'he passat, ales molt llargues i cua molt llarga, i que quan planeja agafa aquesta forma que tenim aquí. Aquesta foto l'he triat perquè quan va planejant deixa les ales amunt, en forma de V baixa. I és fàcil de reconèixer. Aquest, els colors no li feu gaire cas perquè varia molt entre mascle, femella, joves. Aquí tenim una femella, els mascles tindrien això de color gris. Canvia molt el color. Avui no m'he volgut centrar en colors perquè no em donava temps a explicar-ho tot i no volia marejar. Aquest és ales molt rectangulars, molt llargues, cua molt llarga, i quan planeja agafa aquesta forma de V baixa, amb les puntes de les ales més amunt que el cap. I ara passem a l'àliga daurada, a la reina dels Pirineus i Prepirineus, l'àliga més grossa que tenim a Catalunya. I fixeu-vos, grossa, però clar, si està lluny, el gros ja no ens vale. Mireu quines ales que fan aquesta panxa. Una cua molt gran i
la base de les ales és més estreta que al mig de les ales. Aquesta panxa fa que la diferenciem força bé. I torna a marcar uns dits molt marcats. Les puntes de les ales, les primàries, les marca molt. Fixeu-vos quin caparrot i quin bec. Sí? Penseu que hi ha unes urpes molt grosses, uns peus, uns dits molt grossos. Ja estem pensant en un ocell gros, envergadura 2 metres, 2 metres i alguna cosa. Sí? O sigui, hem duplicat la mida de l'anterior. Sí? I fixeu-vos, sobretot, quin bec. Quan la veiem bé, veiem que té un supercap amb un superbec. Això que tenim aquí és un adult, perquè ho sapigueu, perquè és molt reconeixible. Els joves tenen taques blanques a la base de les plomes de vol. Aquí on estic assenyalant amb el ratolí. Aquí tindria unes finestres de color blanc i a la base de la cua també. A mesura que els joves es van fent grans, van canviant les plomes, van desapareixent. I el que tenim a la foto és un adult. I ja estic acabant. Un ocell escàs, però crec que valia la pena explicar-lo, que és l'àliga pescadora, perquè té una silueta i uns colors molt diferents, que està adaptada a pescar peixos, aquesta només menja peixos, i té un vol, quan la veus volar, recorda molt a una gavina, amb unes ales que les porta en forma com de W, no va plana, i fixeu-vos, molt, molt, molt clareta, amb taques fosques i les ales no negres, fosques però no negres. Sí? Però fixeu-vos quines ales més llargues i més primetes. I, com no us volia fer un tastet, però no us volia matxacar gaire, espero haver-ho aconseguit, per saber-ne més on aniria jo a buscar. Això és els tríptics, que segurament heu vist algun d'ells. Són uns tríptics desplegables, que estan... A Catalunya tenim uns grans il·lustradors, la veritat, i estan superbé. A nivell de siluetes i això van molt bé. Bueno, bonito, barato. Sí? Després, alguna més específic, amb més literatura, o sigui, amb més informació del rapinyaire, estaria aquesta guia, a més centrada en Catalunya, o sigui, t'expliques problemes reals dels ocells a Catalunya, i després la guia típica d'ocells en general de Catalunya, que seria aquesta d'aquí. Qualsevol d'aquestes us servirien per iniciar-vos en el món dels rapinyaires i, sobretot aquesta, també dels ocells en general. Així que és on aniria a buscar jo la següent informació després d'aquesta xerrada i que el Javi us hagi fotut al cap com un timbal. No sé si teniu alguna pregunta. He intentat passar per tots els grups sense centrar-me en cap perquè no volia marejar-vos. No sé si algú vol comentar alguna cosa, vol dir alguna cosa. Doncs merci, Javi. Realment, sí, mentre anaves parlant, no sé si anaves sentint un soroll de fons, hi havia el xat estava animat. L'Àngel s'ha preguntat a què et referies quan parlaves de que poden caçar en grup. De fet, moltes vegades, espera que trec la pantalla perquè em veieu la cara. Moltes vegades el que fan és caça en parella. Un individu persegueix, per exemple, a la presa, de tal forma que l'altre membre de la parella està més a dalt, fora del seu camp de visió, i caça per sorpresa. Sí? Això és el que tindríem a Europa. Després, a Amèrica, tenen el Conde Harris, que si algú vol buscar per internet, que aquells sí que fan una caça en grup, com segurament us esteu imaginant tothom. Sí? Nosaltres fan més tècniques de distracció que realment caça en grup. Però realment el grau de cooperació o de coordinació existeix també aquí a Catalunya i a Europa per poder caçar, no? Encara que sigui una mica el despiste. També la Catherine preguntava sobre si tenen parelles fixes, si no, com funcionen aquests animals. Aquests animals, el comportament és monògam. Què vol dir això? Que hi ha un niu i, per tant, normalment hi ha un mascle i una femella que alimenten els pollets que hi ha a aquell niu. El que és molt estable any rere any
normalment són els territoris que els poden mantenir la mateixa parella o, si hi ha morts, es substitueixen un any rere l'altre. Per què? Perquè si és un territori que està establert, vol dir que hi ha menjar i que les condicions són bones per viure. Ara, d'un any per l'altre, hi ha canvis a les parelles, normalment associades a morts o a desaparicions, però la rotació és gran. Després, a nivell genètic, si agaféssim mostres d'un niu i amb els rapinyaires no és tan abundant, però també passa, segurament trobaríem pares diferents en alguns nius. O sigui, el comportament és monògam, però aquí hi ha una lluita de sexes per afegir la màxima variabilitat possible a la seva descendència. Llavors, normalment sí que hi ha un únic pare, també perquè hi ha pocs ous als nius de rapinyaires, i el comportament és monògam, però no agafant-lo com una regla a foc, sinó que hi ha excepcions. I el més divertit dels rapinyaires, per exemple el trencalós, és que és molt habitual veure trios, veure 3 animals que tiren endavant els pollets d'un niu. I s'associa normalment a que és un jove que està agafant experiència i ajuda els pares a tirar endavant els pollets de l'any següent o d'aquí 2 anys. Jo vaig fent les preguntes. Si algú dels que ha fet les preguntes per escrit vol fer-la ell o ella en veu, endavant, sense cap problema. Si no, jo entenc que me les heu deixat escrites perquè no teniu micròfon. Val? El Lluís preguntava sobre les velocitats a les que poden arribar, en general, que hi havia moltes diferències, no? Sí, hi ha moltíssima diferència. Clar, sempre parlem del rècord absolut del falcó peregrí, que el rècord mesurat, ara no recordo, són 363, 366, por ahí està. Això és en vol en picat. Després, des d'aquí, en vol batut, o sigui, movent les ales, ni molt menys arriben a aquestes velocitats. Es quedarien molt més curts, per sota dels 100 km per hora. Però hi ha una diversitat molt gran, també en funció de l'estratègia de caça. El falcó peregrí arriba a aquestes velocitats perquè caça molt des de molt amunt i per sorpresa captura. Una liga pescadora, per exemple, que s'alimenta de peixos, el que fa és fa un vol relativament a prop de l'aigua i quan veu un peix, el que fa és un picat que es deixa caure a l'aigua, arribant-se a submergir, capturar el peix i sortir volant de l'aigua. Llavors, el xoriguer, per exemple, que n'hem parlat abans, per detectar les preses, quan està mirant, la seva velocitat és 0, o sigui, està aturat. Llavors, hi ha una diferència molt gran en funció, sobretot, de l'estratègia de caça. Val. I quan has parlat del falcó pelegrí, la Constança preguntava si hi ha algun tipus d'interacció amb les gavines, entre falcó, gavines, gavines-falcó. Els dos ocells, les dues espècies, gavines suposo que són els gavians argentats que ens crien a Barcelona o a moltes ciutats de Catalunya. Les dues espècies són molt territorials i es foten canya una a l'altra sense problema. Un falcó peregrí no es menjarà un gavi argentat i un gavi argentat no es menjarà un falcó peregrí. De fet, el gavi argentat ha descobert la caça del colom, però s'associa a alguns individus, no a tota la població, i fora d'això, l'únic que menja és peix. I ara a les ciutats, qualsevol residu que generem les persones, una font d'aliment que generem les persones. La interacció és, segurament, no es ficaran a criar una costat a l'altra, i de fet, quan hi ha molts gavians argentats, hi ha problemes perquè entrin altres espècies perquè són molt territorials. Això passa entre moltes gavines, que poden arribar a fer fora altres gavines, els gavians argentats. Però, com no comparteixen nínxol, a vegades a Montjuïc, per exemple, sí que han arribat a compartir paret. Quan aneu per la ronda litoral, al penya-segat de Montjuïc, allà històricament criava un falcó peregrí, que ja no cria al penya-segat, perquè li han ficat caixes niu a llocs més adients. Al telefèric de Montjuïc, a la torre del telefèric, hi ha un dels silos del port, hi ha dues parelles allà criant, amb pocs metres de distància, cosa que vol dir que té molt menjar allà. Però es donaran canya, es faran fora, però no llegarà la sang del riu.
Val, doncs... Mira. Vale. Vale. La Catherine preguntava una mica, per fer-se la idea, les mides i les diferències de mida entre falcons, voltors, àguiles i esparver. Quina Vale. seria l'escala entre cada... L'escala. Voltor com voltor negre, 2,5 metres. Vale? Passaríem àliga daurada, 2 metres por ahí. Després passaríem al grup de les àligues mitjanes, que estaria l'aligot, els milans, l'àliga calçada, sí? Que aquí estaríem una miqueta més del metre i mig, fiquem, vale? per ficar-ne una escala fàcil al cap, metre i mig. I després l'esparver, que seria... Clar, aquí entre mascle i femella us ho dic perquè la diferència entre mascle i femella us enganyaré. Estarà al vora al metre la femella d'esparver, però que no em vull equivocar. Ho tinc aquí, a veure. Mira. L'esparver 80, no arriba al metre. L'astor, 1 metre, més o menys. I per sota estaria ja el xuriguer, però el xuriguer i l'esparver estaria també molt, molt, molt a prop. 80 centímetres, 1 metre... O sigui que l'escala seria aquesta. Voltor com un voltor negre, 2,5 metres, una mica més. Àliga daurada, 2 metres. Els bitxos, aligot, milans, 1,5 metres, més o menys. Astor pot passar una mica del metre i alguna cosa, esparver una mica menys d'1 metre, i aquí ens quedaríem amb l'esparver, i més petit ja no el tenim, ja no el tenim. El xuriguer fa igual, més o menys. Val, doncs l'Aida preguntava sobre l'àliga calçada, si la diferència de coloració, si és o no és pel dimorfisme sexual. No, hi ha mascles foscos i mascles clars. Hi ha femelles foscos i femelles fosques. O sigui que realment són dos tipus d'àligues calçades. Hi ha àligues calçades fosques i àligues calçades clares. I a més es reprodueixen entre elles, entre clars i foscos, i surten clars i foscos. O sigui que són dos morfos diferents, alguns més intermitjos, però normalment ben separables, però que els clarets no van amb els clarets i els foscos van amb els foscos, sinó que hi ha parelles mixtes. I el temps de vida dels rapinyaires, pregunta l'Àngel? Depèn molt de l'espècie. Espècies més grans passen dels 25 anys sense problema. Xuriguers i això, menys. I relacionat rècords i això, us ho hauria de mirar, perquè no us ho sabria dir. Segurament hi ha voltors de 40 i tants anys, segur. I relacionat amb l'aligot vesper, pregunten si pot ajudar o si ajuda a la problemàtica de la vespa asiàtica. De fet, s'estan fent estudis i seguiments i tot i que s'ha vist depredar sobre la vespa asiàtica. Una cosa és que depredi sobre la vespa asiàtica i altra cosa és que serveixi per controlar-la. O sigui, mal no farà, o sigui, no farà que hi hagi més vespa asiàtica, però ha après a depredar-la. Hasta ahí puedo leer. O sigui, sí que és veritat que menja vespa asiàtica. Si prefereix la vespa asiàtica a la vespa d'aquí, això encara no se sabe. Llavors, sí que depreda, veurem la quantitat, la magnitud d'aquest control. I la Mar preguntava respecte al seguiment de rapinyaires, entenc que de la Magarola, quines hores es fa? Entre quines hores? El seguiment, al final, és una metodologia que s'ha estandarditzat a Magarola fa 33 anys que es fa el mateix seguiment. I per fer el mateix esforç sempre estem de 9 del matí a 2 de la tarda. Sempre hi ha una persona, de 1 de setembre a 31 d'octubre, entre les 9 del matí i les 2 de la tarda, al turó de la Magarola, allà mirant ocells. És una activitat oberta, o sigui, sempre estem allà per comptar els ocells, però també per explicar a la gent què és aquests ocells i perquè la gent s'engresqui a mirar-los.
Així que de l'1 de setembre al 31 d'octubre, si res no canvia, que durant 33 anys no ha canviat, no sé si el 34 canviarà, hi ha allà una persona sempre comptant les aus. Parlo avui de rapinaires perquè és el que estem parlant, però al final allà contem una mica tots els ocells que passen. Planadors, imagineu-vos cigonyes, que també al final no són rapinyaires, però aprofiten el mateix tipus de vol que els rapinyaires, per tant poden passar perfectament per on estem comptant rapinyaires, com ocellets petits, que aquests sí que normalment els detectem per l'oïda, no per la vista. Això no vol dir que per la tarda no passin, aus rapinyaires. Al final, les aus rapinyaires passen durant el dia. Les hores centrals del dia és quan més volum de pas hi ha, perquè és quan hi ha més aire calent que puja, però no vol dir que a les 4 de la tarda no passin rapinyaires. És que el seguiment està estandarditzat fins les 2. Vale, i l'Aire preguntava la identificació dels rapinyaires però nocturns, si també es pot fer a través del vol. Sí, el que passa que, clar, com és de nit costa més de veure. Però, evidentment, la silueta i també la forma de volar serien diferents. Avui, clar, he fet un tastet molt comprimit de les espècies molt comunes. Tenim nocturnes que es mouen de dia i les podem veure de dia i podríem veure siluetes d'una nocturna volant de dia, però sí, les siluetes, si mireu qualsevol guia de les que us he ensenyat o ho fiqueu per internet, les siluetes no són tan diferents, també perquè no planen igual o no són migradores i tenen moltes d'elles un vol similar, o sigui, dins de boscos. Això fa que la morfologia general de l'ala no variï tant, o sigui, no estan tan especialitzades, podríem dir, en aquest aspecte, però les podríem diferenciar sobretot molt. Tenim menys diversitat, al final de nocturnes tenim menys, i amb mides molt diferents. Llavors, la mida és un garbell que ens serveix molt a l'hora de les nocturnes, perquè tenim des d'un mussolet, que és el xot així, a un duc, que és així. Llavors, la mida ens ajuda molt, perquè al final de nocturnes tenim duc, gamarús, xot, mussol, duc, gamarús, xot, mussol, i mussol banyut. Així, en general, tenim moltes menys. Podríem afegir-ne més, menys abundants. Mussol pirinenc, altres coses més localitzades, però en general, a terra baixa on ens movem nosaltres, tenim 5. La òliba, diu l'Aire. I l'òliba, és veritat, m'he deixat. La Marta pregunta si saps quina és la quantitat total d'individus de falcó pelegrí que hi ha a l'àrea metropolitana, aproximadament. Crec que us enganyaré, no ho prengueu a foc, això, però crec que eren o 10 o 11 parelles. I quan dic àrea metropolitana és tota l'àrea metropolitana, no és Barcelona. A l'hivern tenim més individus, o sigui, més que aquestes 11 parelles, perquè ens arriben del nord. Però ho hauria de buscar, Us estic dient un número que és el que em sona. Val, doncs el Lluís té una pregunta. Lluís, si la vols fer, endavant. M'agrada. És el moment. Sí, hola. Mira, aquest estiu ens va visitar aquí com es diu? A Sant Llorenç del Munt. Va haver-hi una visita d'uns voltors que estàvem tan al·lucinats i hi havia tant sol que no sé quins voltors eren, es veia tot negre, però bueno, i algú va comentar que venien del Cadí. La pregunta és quant territori abarquen aquests ocells? Segurament eren voltors comuns. Qüestió de probabilitat, sense tenir idea. També podria ser voltor negre, però per probabilitats el més fàcil és que siguin voltors comuns. Si era a final d'estiu, els joves comencen a moure's i, de fet, una part molt important dels joves de voltor comú és migradora i se'n va a l'Àfrica. I per això, no sé si us sonarà, a finals d'estiu, octubre, comencen a aparèixer notícies. A Barcelona apareix un voltor o a la platja de no sé on apareix un voltor. Normalment són joves dispersius o fins i tot migratoris que se'n van fins a l'Àfrica,
que comencen a volar, arriben a un lloc que no es generen tèrmiques i com és un bitxo que ho passa molt malament quan ha de volar, o sigui, quan ha d'esforçar-se per volar, arriben esgotats, no s'alimenten perquè estan a zones subòptimes o dolentes directament i arriben a no poder, a perdre energia i no poder alçar el vol. Després, fora d'aquesta cosa que és puntual a final d'estiu i dels joves, els adults de voltor comú es poden moure moltíssim. Sobretot si hi ha muntanya, o sigui, no els veurem mai a la platja, però a Sant Llorenç poden pul·lular sense problema de poblacions properes a Catalunya, a tot el Prepirineu, Cadí, tenim voltors i al final es mouen. Voltors marcats s'intercanvien entre tota la península Ibèrica, Pirineus i França, es van movent. O sigui que l'àrea de campeig o la zona que es poden moure és molt gran i si tenim en compte els joves que es mouen més, doncs molt més. Perfecte. No sé si algú més té alguna altra pregunta. Jo crec que no m'he deixat cap de les que heu deixat en el xat. Si algú en vol fer alguna, me la deixa al xat o la fa ell o ella parlant, endavant, sense cap problema. Que no hi hagi vergonya, no ens mengem a ningú. Sí. Ui, em sembla que hi havia algú que no havia parlant, però que no havia... Sí, perdoneu. No, només li volia donar les gràcies al Javi perquè ha estat superinteressant l'explicació i que segurament ens ajudarà molt a veure millor ara els ocells, d'acord? Moltes gràcies, Àngels. O sigui, al final és una temàtica difícil d'entrar-hi. Al final Sí. és saber què has de mirar, no? I amb una guia al costat, per descomptat. No, però ho has fet molt bé, gràcies, A vosaltres. Val, doncs si és amb això, si ningú té cap altre dubte, acabaríem la xerrada. Moltes gràcies, Javi, per tota la informació. Ha sigut superinteressant. Dir-vos que aquesta és la primera de les dues xerrades que tenim del Seminari 12 dels ocells de la xarxa de parcs de la Diputació de Barcelona i en quedarà una altra que la farem al gener, que es tracta sobre l'evolució de les poblacions dels ocells en ambients rurals. D'acord? Aleshores, quan ja s'apropi la data, ja rebreu tota la informació per correu. I res més. Moltes gràcies a tothom. Eli, vols dir alguna cosa? Sí, bueno, volia recordar això de la xerrada. Bueno, primer felicitar també al Javi, perquè jo també soc d'aquelles que em passo el dia mirant al cel i no hi ha manera de saber què és, i mira que m'esforço, però jo crec que avui, amb aquestes claus, ja hem avançat un passet, segur. I volia també recordar la xerrada, la propera xerrada, que la farem segurament la tercera setmana del gener. El tema ja l'has dit tu, Ricard. I donar-vos les gràcies per acompanyar-nos un cop més. Estar aquí, que nosaltres ja ho sabeu, que ho fem amb la millor voluntat del món, intentem sempre buscar temes que pensem que us puguin interessar i les persones que ho puguin fer. Llavors, és un goig tenir-vos aquí a l'altre cantó per als que ho organitzem. I amb això ja acabem les activitats d'aquest any. Ja ens veurem en les properes formatives, a les actuacions, com sempre, aquesta xerrada, i després ja iniciarem un nou seminari i amb les jornades formatives. Només volia dir això i que entreu l'any amb molt bon peu i força natura. Moltes gràcies per tot. Ens veiem en els propers dies i molt bon any a tothom i bones festes.